mateix, seria presentar el Fito Luri i donar-li les gràcies. També em podria presentar el Pancho Escalari, que farà dues cançons més a mitjacte i la darrera, però crec que seria molt injust i molt insuficient simplement presentar-los, i crec que hem d'aprofitar l'ocasió per agrair tot el que sempre fan, tot un reconeixement que sempre posen la cultura al costat de les lluites socials, que posen l'altruista, sempre han col·laborat, de fet, portant aquestes darreres setmanes fent moltes actuacions com la d'avui per la lluita, per tant, crec que seria injust més presentar-los, crec que es mereixen un agraïment i un reconeixement. Hi ha un company que avui no actua, perquè per sort arreu hi ha molts artistes, hi ha un company que es diu Joel, el Petitxe, el Petitxe 13, que sempre col·labora amb nosaltres, i vosaltres a col·laborar, volíem dir-vos que ell ara mateix està fent un bel canvi pel seu segon disc, i de la mateixa manera que ell ens ajuda i col·labora amb nosaltres, si algú vol participar i col·laborar amb el Joel, doncs ho agrairà ell i ho agrairem tots i totes. Dic això, li sembla que... Feta aquesta prèvia, deixeu-me que us faci una broma. Potser l'havent us espantat per allò dels apoderats, no patiu, és molt més senzill. Això una. Segona, heu vist que només hi ha cadires fins a la meitat de la sala. És perquè la sala té les dimensions que té. Si omplíem la sala de cadires, la meitat de la gent que hi ha al final no hi hagués capigut. Per tant, hem optat per aquesta fórmula estranya de ficar cadires només fins a la meitat. Dit això, comencem amb l'acte polític final de campanya de la CUP i de Constituent a les comarques del Camp. S'ha de dir que ha sigut una campanya complicada, ha sigut una campanya difícil, i no pel contingut, no perquè no haguéssim sabut què dir, sinó perquè hem d'entendre i hem de recordar d'on venim. Venim de fer un referèndum, venim de defensar un referèndum, venim de guanyar un referèndum i de proclamar una república. Per tant, ens trobem en un moment en què l'Estat va pretendre anul·lar aquesta república mitjançant un cop d'Estat sota el paraigua del 155. Per tant, nosaltres enteníem que les forces independentistes, totes, tot el moviment independentista, haurien d'haver trobat la fórmula que boicotegés, que anul·lés aquest cop d'Estat, per tant, que anul·lés, que boicotegés aquestes eleccions. No només no va ser així, sinó que a les primeres de canvi vam veure com tant Convergència com Esquerra es presentaven a les eleccions, i no només això, sinó que sembla que els darrers dies s'estan fotent els plats pel cap per veure qui té més legitimitat per ser el primer president. Cal recordar, arribat en aquest moment, cal recordar que la CUP se'ns acusava de fer batalla de noms quan dèiem que Artur Mas no podia ser el primer president de la Generalitat. Allò, crec que nosaltres dèiem clarament que no era una batalla de noms, no era una qüestió contra ell, era una qüestió d'utilitat i de necessitat, i que de la mateixa manera que nosaltres no volíem parlar de noms sinó d'utilitat, ara hem de dir als senyors i a les senyores de Convergència i d'Esquerra que no facin batalles de noms i que pensin en l'utilitat del primer president i com han de programar, com hem de materialitzar la república programada. Tanmateix, podíem haver optat per no presentar-nos, sí que és fer del programa, però entenem que la CUP no és un grup parlamentari, la CUP no és diputats i diputades, la CUP de fet no és ni les seves assemblees, la CUP forma part de tot un moviment polític, per tant té una funció política la CUP en aquest sentit, i veient que el moviment independentista una part sí que havia decidit concórrer a les eleccions, vam entendre que la CUP, que l'esquerra independentista tenia una funció i per tant estàvem forçats i obligades i forçades a presentar-nos. Dit això, és una campanya electoral, toca demanar el vot, doncs no ens agrada fer-ho, però si ho hem de fer, traiem de sobre, fem un eslògan, un esport, i treu a la CUP, perquè considerem que l'opció més legítima. Ja estem fet. Ara bé. Ara bé. Ara deixem-ho que sigui sincer de veritat. Votar a la CUP us asseguro que no servirà absolutament de res, de res, de res, si no ens organitzem i si no seguim mobilitzats i mobilitzades al carrer. No serveix de res entre diputats i diputades si els carrers no arriben. Hem de tenir la memòria qui va forçar que es fes el referèndum, qui va defensar el referèndum. I això no van ser diputats, no van ser partits, per tant, va ser la gent, per tant, s'ha de votar. Votem. En quan hem d'obligar, tenim obstacles, superem-lo. Però a partir d'ara hem de seguir, si pot ser encara més organitzats, si pot ser encara més mobilitzats. Aprofitant aquesta afirmació, aprofito per presentar les tres primeres ponents. La primera, la Valena, que farà una visió dels CDRs, que ha de ser els CDRs,
des d'aquí hem de tindre una mica de memòria, no per la tindre enllaire, i per als col·legis, des d'on es van organitzar, els comitès en defensa de referèndums, ara convertits en comitès de defensa de la república. És aquest espai, això és un espai de contrapoder popular, això és un espai real de sobirania, és un espai autònom dels partits polítics, i així ho ha de seguir fent. Per tant, és un espai on s'ha de potenciar. De fet, és més important estar als TDRs i organitzar-se així que no pas votar a opcions independentistes. Després parlarà de Roma, de Monte, la campanya d'Alerta Solidària, de l'organització antirepressiva de l'esquerra independentista. És important fer un discurs antirepressiu, és l'única estratègia que està intentant l'Estat per aturar una idea independentista, la repressió. S'havia de dir que no hem fet absolutament res, que la repressió ens aturarà, ni tan sols ens espanta. Aprofitant, també volíem agrair des de la CUP de Reus, principalment, als advocats de l'1 d'octubre de Reus, que estan fent la defensa de la denúncia de la Policia Nacional a la gent de CUP, com a bombers, a castellers, a gent de Caules, a gent de carrer, a joves, a gent gran, a tothom estan denunciats, entre els advocats de l'1 d'octubre, ens estan fent la defensa des d'aquí, tot el nostre país. Com a punt final, si no fa moltes vegades és una roda, que no es poden sortir, també és més content de sortir que d'entrar, i que tornes allà on eres als municipis, i que a partir d'ara seguirem en procés constituent i seguirem lluitant.